En el programa d'avui anirem fins a la plaça Catalunya per conèixer Tax Olot. Aquesta oficina, amb més de 20 anys de vida, és la delegació garrotxina d'un grup empresarial que ofereix serveis integrals d'assessorament i gestió amb implantació a tot l'estat espanyol. Des dels seus inicis s'ha especialitzat en l'assessorament a petites i mitjanes empreses. Per saber una mica més quin valor afegit ofereix aquesta empresa 100% Olot, hem parlat amb les germanes responsables de la franquícia, l'Helena i la Bettina. L'Helena Martínez és llicenciada en Econòmiques i sòcia directora de Tax. La Bettina Martínez també és llicenciada en Econòmiques i, com la seva germana i sòcia, codirigeix Tax Olot. Nosaltres vam començar l'any 91, al març de 91, però amb el suport d'una empresa de Figueres que ja estava en marxa des de l'any 88. Som una assessoria d'empreses i hem anat evolucionant des de llavors a tenir més de 70 empreses, assessories per tot Espanya. I ja estem donant un servei, un ventall de serveis pràcticament de totes les necessitats que pot arribar a tenir una empresa. Bé, nosaltres des del principi el nostre objectiu va ser que qualsevol empresa pogués tenir tots els serveis coberts amb Tax. Això no vol dir que els pugui contractar tots a la nostra empresa, però que sí que tingui l'oportunitat de que, si nosaltres els fem l'assessorament fiscal i l'assessorament laboral, també tinguem advocats fiscalistes i advocats laboralistes perquè també els cobreixi quan tenen incidències legals. Amb això hem anat creixent amb serveis, per tant, els nostres serveis troncals, que són sempre el fiscal, el laboral i el comptable, s'han anat ampliant en temes de legal, en totes les seves àrees, en temes, per exemple, de mercats exteriors, en temes de protecció de dades, en temes en algunes vegades comercials, per intentar que el client tingui tots els seus serveis coberts. Tenim corredoria d'assegurances pròpia i així ja hem anat creixent, intentant que el nostre client pugui tenir tots els seus serveis coberts a nivell d'assessorament. Evidentment, el fet de tenir un grup d'empreses i ser més de 70 oficines a tot Espanya ens permet que, sobretot a nivell de les oficines centrals, que nosaltres considerem que tant és Olot com és Figueres, tenim uns equips molt i molt potents i a més podem intercanviar entre nosaltres qualsevol tema que sorgeix. Quan surt una nova legislació es comenta entre els interdepartaments, ja sigui l'interdepartament fiscal, laboral, en temes legals, i això ens ha permès poder donar un servei molt més bo que el que podríem millor donar si fóssim una assessoria amb 7, 8, 10 o 15 persones. Tenim uns serveis centrals a Figueres i també des d'aquí a Olot s'està portant a terme i el que estem fent és donar suport a tots aquests despatxos. Hi ha persones també especialitzades en cada un dels temes i el que se'ls dona és tot el suport que ells necessiten per poder tirar endavant el despatx d'assessoria. Des del començament, en què potser és més complicat, poder començar de nou, fins tot el que és el tema de formació, temes comercials, de màrqueting, una marca pròpia que també els pot ajudar i després tot el que és el tema de formació i assessorament i consultes que també poden arribar a tenir per poder tirar endavant el despatx. El més important de tots per nosaltres és el portal corporatiu. Nosaltres tenim un portal corporatiu que totes les nostres empreses hi tenen accés i aquí pengem tota la informació que afecta amb aquella empresa.
Llavors, això què vol dir? Que tu pots externalitzar el servei, per exemple, laboral, però tu tens tota la teva informació penjada al portal. Per tant, pots accedir a tots els contractes que has fet, les nòmines, si convé, de 3 anys enrere, certificats. Per tant, en cap moment necessites l'utilització del paper per saber la informació de la teva empresa. Al mateix temps hi ha una sèrie de formularis que els clients ens poden notificar a nosaltres dades noves que els afecta a la seva empresa, un alta d'un treballador, una baixa, un accident de treball. Però llavors hi ha la part de formació i de connexió amb les nostres oficines. Llavors aquí és el que fem les videoconferències, amb les quals ens connectem i parlem, creem uns vídeos que serveixen a nivell comercial perquè les oficines puguin donar a conèixer als nostres clients les novetats que han sorgit, i intentem sempre que la tecnologia sigui un valor afegit per nosaltres, tant el nostre client intern, que és l'oficina, com el nostre client extern, que serien totes les empreses als que els fem assessorament. Bé, jo en el punt de vista aquest socioeconòmic jo sempre dic el mateix. Jo crec que a nosaltres i a tothom ens toca una situació complexa i per tant hem de treballar molt més en aquests moments per guanyar menys. I realment hem d'estar molt al dia de tots, hem d'estar realment assessorant molt bé el client, donant-hi molt valor afegit, però en contrapartida nosaltres som en molts casos els que coneixem més la situació econòmica d'aquella empresa, amb la qual a vegades la dificultat de ser més exigents en temes de morositat o coses d'aquestes també ens acaba donant certa situació complexa de que a vegades no pots arribar a ser tan exigent. Això què fa? Que, igual que tothom, patim les dificultats que té la gent en aquests moments per pagar. Realment, a nivell laboral, les empreses tenen més treballadors, amb la qual això també acaba revertint, i on realment potser hem notat més és en l'apartat legal, que sí que hi ha hagut un creixement important en quant a facturació, perquè hi ha molta més problemàtica, s'han hagut de presentar molts concursos de creditors d'empreses, entre empreses el que abans era molt fàcil, que s'establia en un contracte, ara ja queda una mica més dificultós, els contractes intentes que quedin molt ben justificats perquè no hi hagi més problemàtica. Jo també considero que una de les coses que ens ha afectat més és la manera de treballar. En el moment en què hi havia una època expansiva, els clients venien amb il·lusió, amb ganes de fer projectes nous, i això és una manera de treballar més optimista. Doncs ara ens trobem al contrari, més aviat tothom té problemes, tothom busca solucions i és més desagradable de treballar d'aquesta manera. Però també dona moltes oportunitats, s'ha d'analitzar molt més els temes i buscar solucions que puguin anar bé. Bé, jo suposo que com a la majoria de sectors es basa en especialització, tenir bons professionals en cada una de les àrees. El que realment nosaltres no desenvolupem a nivell intern ho desenvoluparem a nivell de partners. Per exemple, en aquests moments que totes les empreses s'estan obrint a l'exterior, hem arribat a un acord amb una empresa que ja està ubicada amb delegats en molts llocs de tot el món, i això ens permet facilitar aquesta exportació, aquesta entrada a nous països. Tot això és el que nosaltres ens orientem, de dir, ostres, puguem donar un servei molt bo al client, que hi hagi molt bons professionals i que puguem abarcar moltes àrees. Això jo crec que és un dels objectius que tenim TACS en aquests moments. Estar molt al tanto de quines són les necessitats dels nostres clients i poder-los oferir solució a aquests problemes. Com comenta l'Helena, ara el tema exterior és molt important per a ells, doncs tirar endavant per aquí, i buscar sempre què és allò que el mercat va demanant i que els nostres clients necessiten.
Bé, nosaltres creiem que TACS és coneguda perquè ja hem fet realment unes tasques molt importants a la ciutat assessorant clients. Jo m'agradaria que fos el coneixement del boca orella, de parlar bé de nosaltres, de que realment tenen bon assessorament, i això ha estat un treball que realment hem fet des de fa molts anys. Per tant, creiem que en aquest sentit la gent ens coneix. Per donar-nos a conèixer també hem fet bastantes xerrades i conferències aquí a Olot o fora inclús d'Olot explicant algun tema que ens semblava que podia ser interessant. Però realment el que volem és que ens coneguin per bons professionals i bons serveis que realitzem. Per contra, a vegades ens queixem de que totes les assessories en si, no només nosaltres, ens encasillen molt en una part d'assessorament i gestió i no tota aquesta part més de valor afegit que podem aconseguir amb uns advocats, amb el departament legal, amb altres àrees, i aquestes són les que a vegades costa més de conèixer, perquè a vegades ve un client i diu això també ho feu vosaltres? I dius, home, tant que hem treballat per intentar que tot això us arribi, us ho hem comunicat i així, encara te'n dones compte que a vegades es dona aquesta situació, que no han pensat en nosaltres en algun moment en algun servei que estem donant.